M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballa la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespra, gent de la Marina i de fora, per un nou capítol de Va de vie. El dijous 18 de desembre vam inaugurar una exposició molt especial. Aigua, pedra, buit, a la Torre del Dux de Medinaceli al Verger. Pintura i vi es troben de la mà de Juan Tàrrega, artista i vinyatger de la Marina, en un diàleg entre obres visuals i vins vius, arrelats al territori. Una invitació a mirar i a entendre el paisatge d'una altra sensibilitat. Juan em va demanar que farà el discurs inaugural i avui us el lliure tal qual. Però abans de començar, vull recordar-vos que l'exposició continua oberta fins al 22 de febrer. Si no heu visitat la Torre del Dux, encara sou a temps de fer-ho amb calma com mereixen les obres que parlem de territori, de vi i de sensibilitat. Vull aprofitar també d'aquest espai per expressar tota la meva gratitud a la Fundació Baleària, que gestiona aquest espai i que dona un suport constant i imprescindible a la cultura de la Marina i de les Illes Balears, però també, i no és menor, a la llengua valenciana. Sense aquest compromís ferm amb el territori, amb la cultura viva i amb la nostra llengua, moltes iniciatives com aquesta simplement no existirien. També gràcies a la Fundació per estar patrocinador de la Fira de Vi Natural, cada 1 de maig a Pego. I dit això, ara sí, entrem en el món de Juan, on la pintura i el vi parlen el mateix llenguatge. Hi ha amistat que naixen en la primera trobada i que semblen existir des de sempre, que s'instal·len per a molt de temps. Una amistat, a capdavall, només té el valor que li donem. En això s'assembla molt a una història d'amor. Hi ha les paraules i després hi ha les proves. Quan vaig conèixer Juan, ja feia vi. Pintor, vinyatger, artista, abans que res, tenia eixa necessitat essencial de compartir allò que creava. Ja havia impulsat a Benissa, amb altres vinyatgers de la Marina, l'associació Bancal de Vi. Ben prompt em va proposar d'ocupar-me'n. Vaig acceptar sense dubtar. Comunicar és el meu ofici. Així que vaig fer el que sabia fer, crear ponts, parlar amb els mitjans, amb la gent d'ací, de fora. Des del principi vaig posar una condició molt clara. Només m'expressaria en valencià. D'una amistat sempre neix alguna cosa. Al començament és un esmorzar, una ampolla de vi i arreglem el món. Després una altra vegada i una altra. I com que sovint tenim l'ego massa gran, acabem pensant que podem canviar alguna cosa de veritat. I és així com apareixen els projectes. Oui, puc dir-ho, amb molt d'orgull, soc un ambaixador de Juan Tàrrega. Al llarg dels segles, el vi s'ha convertit en un art per dret propi, com la pintura o la música. L'art no es discuteix. Se'n pot parlar, debatre, fins i tot meditar davant d'una obra, però no s'explica. El vi és igual. Els nostres paladars són tan diferents, les nostres sensibilitats també.
Juan expressa el seu art a través de les seues pintures, però també a través del seu vi. Ens acostem molt a l'escultura. Es treballa amb les mans, s'està a soles davant del most, se l'acompanya, se'l cria, i un dia ix del celler i ja no ens pertany, com una cançó o un quadre. En una època en què la intel·ligència artificial sembla capaç de quasi tot, encara hi ha humans que treballen a partir de les seues emocions. És fràgil, arriscat, a voltes incòmode. Cal no tindre por del ridícul, però val la pena. El resultat el teniu davant. Obres que es reflecteixen en el vi i vins que es presenten vestits com aquestes mateixes obres. Gràcies a Juan podem sentir tota la dimensió de la Marina. Ens recorda de què està fet. Un territori, un clima, plantes i animalets, persones. Es diu terroir. És un tresor que s'ha de protegir. Si no, el formigó ens ofegarà. Salut i vi! I és moment d'estar units